En determinades ocasions, com és el cas d'algunes cirurgies, pot ser que algun professional de la salut t'indiqui la utilització d'un incentiu respiratori. La situació ideal és que aquest professional t'assessori i supervisi en la seva utilització. No obstant, si tens algun dubte, a continuació et recordem com utilitzar-lo. Per començar a utilitzar l'incentiu respiratori, seu amb l'esquena ben recta. Col·loca'l en posició vertical. Aspira tot l'aire que puguis i situa els llavis amb fermesa sobre la cànula. Inspira profundament, de manera que totes les esferes que puguis del dispositiu pugin fins a aconseguir el límit superior. Intenta mantenir les esferes en aquesta posició durant 5 segons. Retira la cànula de la boca i aspira normalment deixant sortir tot l'aire. Després de cada respiració profunda, descansa un moment i respira de manera normal. Es recomana fer seqüències de 10 inspiracions profundes. Abans i després de cada ús, esbandeix la cànula amb aigua tèbia i agita-la perquè s'assequi. A més de l'incentiu respiratori de flux, que s'ha explicat anteriorment, també existeix l'incentiu respiratori de volum. La seva principal diferència és que aquest últim és capaç de mesurar el volum d'aire inspirat i compta amb un indicador que determina el flux d'aire correcte que has d'inspirar. L'indicador de flux es mostra a un costat, ja sigui amb cares en diferents expressions o amb les lletres good, best o better. Durant la inspiració, s'ha de tractar de mantenir l'indicador de flux en la posició de best or better o en la cara somrient, mentre que el pistó de la càmera principal es va elevant. L'objectiu de volum a aconseguir durant les sessions serà prefixat pel professional de la salut que t'hagi indicat la utilització de l'incentiu respiratori. I es pot senyalar el dispositiu utilitzant la peça groga. Marca't un ritme i baixa la intensitat si comences a sentir-te marejat. És recomanable la utilització de l'incentiu respiratori cada 2 hores, respectant el descans nocturn. Recorda que cada persona té unes característiques especials, per la qual cosa és recomanable seguir sempre les indicacions del teu professional de la salut de referència.